Hola, què tal? Benvinguts a Lectora Confinada. Avui vinc a parlar-vos de llibres que parlen sobre dol i pèrdua. Així que si sou lectors i lectores patidors com jo, no us mogueu, que comencem. Bé, jo tinc una amiga que sempre diu que la vida és prou dramàtica, no? Com per llegir drames. Jo entenc la seva filosofia i és una bona filosofia, però reconec que jo sóc lectora de patir. També m'agrada llegir llibres lleugers per desconnectar, però és veritat que, bé, la setmana passada us portava llibres de la Segona Guerra Mundial, aquesta us porto llibres sobre dol, la setmana que ve segurament seran de salut mental, vull dir que estem aquí amb una temàtica una mica intensa. Llavors, bueno, ja intentaré buscar alguna altra temàtica més lleugera per algun altre vídeo, però de moment és el que hi ha. Llavors, avui volia parlar de dol perquè reconec que és un tema que m'interessa, al final soc psicòloga i és un tema que tracto cada dia, i dol en la seva interpretació més àmplia. No cal que sigui el dol per la mort d'una persona estimada, pot ser el dol per una separació, el dol per un canvi de país, no? Per una migració. Llavors, és veritat que aquí sí que parlen, tots aquests llibres parlen bastant de dols per morts properes, però de diferents maneres. Llavors, sí que us en volia fer un resum, són 6, i són 6 llibres que a mi m'han agradat molt. Pot ser que d'alguns ja us n'hagi parlat en algun vídeo anterior, però els llibres que jo he llegit no són infinits, llavors ja anirà passant que s'aniran repetint alguns més que d'altres. El primer és l'únic que no tinc en català, tot i que hi és en català, us el posaré per aquí perquè és un llibre que està editat en català, està editat per les Hores, i es diu Les tristes recances, en castellà es diu Pequeñas desgracias sin importancia. Jo el vaig llegir en castellà perquè jo vaig estar un temps subscrita a Bookish, no sé si sabeu què és el de Bookish, allò la caixa aquella que arriba un llibre sorpresa al mes, i és veritat que vaig descobrir llibres molt interessants que potser jo no m'hagués fixat en ells a la llibreria. Però també és veritat que és una subscripció cara, que jo ja compro molts llibres, ja rebo llibres d'editorials, llavors la caixa cada mes, amb el preu que tenia i tot, ja vaig, en un moment, a més alguna vegada m'havia rebut algun llibre que ja tenia, així, llavors és veritat que superbé quan reps llibres repetits, te n'envien un altre gratuïtament i te'l deixen quedar, per tant no hi ha problema. Però és veritat que al final no era una inversió que m'estigués... Al principi sí, però al final ja no era una inversió que em convencés, llavors vaig donar de baixa la subscripció. Però un dels llibres que em va arribar va ser aquest, Pequeñas desgracias sin importancia, com us deia, no? Que us dic en català, es diu Les tristes recances, i de fet de l'autora, de la Míriam Tous, he llegit els altres llibres tots en català editat per les Hores. Vull dir, aquest el tinc en castellà, però la resta de llibres de l'autora els tinc en català. Aquest llibre és un llibre que no és gens fàcil, parla de suïcidi, de la ideació suïcida, parla de dues germanes, de fet està basat en la pròpia història de l'autora, per tant, si heu llegit una mica la biografia de l'autora ja podeu suposar quin és el desenllaç de la història, però més que el desenllaç en si, és com tota la història d'aquestes... Són dues germanes, una és una pianista famosa, que aquesta pianista famosa arriba a un punt de la seva vida que es vol morir, es vol suïcidar i, de fet, li demana ajuda a la seva germana per morir-se, no? Llavors, és veritat que és un llibre que també el podria incloure en els llibres per parlar de salut mental, perquè parla molt de salut mental, aquesta història. És un llibre molt dur, no és gens fàcil, i no és gens fàcil de llegir perquè jo no sé com és la traducció en català, suposo que no serà molt diferent, però és veritat que l'escriptura de la Míriam Tous és, perquè he llegit altres llibres de l'autora en català i també em passa, és com un estil que ja has d'entrar, perquè al principi em va costar una mica, és d'aquests que no marquen els diàlegs, no? I a mi, els llibres que no marquen els diàlegs, jo amb això potser soc una mica obsessiva, però és veritat que em costa d'entrar, em costa situar-me, no? No estan puntuats els diàlegs. Llavors, té una escriptura com molt directa, com molt dura en alguns moments, no? En altres, després té llibres com el de Que no s'apagui la flama, crec que es diu, que és la relació d'una àvia amb la seva neta, que narra coses molt dures, per exemple, aquest llibre, però d'una manera que gairebé et fa riure, no? Llavors, és veritat que quan entres en la seva manera de narrar, realment és una autora que emociona, però a mi aquest, que va ser el primer que vaig llegir, em va encantar, o sigui, realment va ser una lectura brutal, però és veritat que al principi pensava, ostres, quina manera d'escriure més estranya, no? Ja, sí, més estranya per això, per no puntuar els diàlegs, per la brusquetat d'algunes parts, no? Però sí que és veritat que al final, no? Quan entres en la manera de narrar de l'autora, és un llibre que és una història, com us dic, molt dura, és una història, com us dic, de dues germanes, una es vol morir, una es vol suïcidar, i a més és com una dona que, a vegades quan es parla de salut mental, no? Persones famoses, no? Que reconeixen que han tingut una depressió o que han tingut idees de suïcidi, que es diu, ostres, però si ho té tot, i tot i així, no? Com que no... Ara estic fent aquí com el vídeo de salut mental, sembla, no? Però
però no és el cas, el que passa que és veritat que podria incloure, sí, com us deia, no? Llavors és com una persona que té èxit professional i tal, sembla que no pugui estar deprimida o sembla que no es vulgui poder morir, no? Quan realment a la persona, a part de tenir èxit, li passen moltes altres coses. Llavors, és una història, no?, de com una de les germanes ha de processar, no?, el que li està demanant l'altre, i es parla de coses com molt a l'ordre del dia, al final, perquè es parla de temes com el suïcidi assistit, per exemple, no? Llavors, molt interessant. No és un llibre fàcil, ja us dic, d'entrada costa una mica entrar-hi, però a mi em va encantar. I és una manera es mori o no es mori la germana, no? La protagonista va fent com tot un procés de dol ja de la germana que tenia i que aquesta germana ja no vol seguir sent, no? Llavors, això també és un dol. I ho fa de manera... L'autora, clar, al final és una vivència real seva, per tant, ho fa molt bé i ho explica, no?, molt des d'una visió molt sincera. Llavors, si no ho coneixeu, és un superllibràs. Un altre llibre que parla de dol, però amb un to ben diferent, és aquest, una carta molt llarga. Ja us en vaig parlar en algun altre vídeo, crec que va ser en el vídeo de literatura africana. En aquest cas, és un dol realment, perquè és un moment en què la protagonista acaba de perdre el seu marit i escriu una carta en un període de dol que han de fer les dones senegaleses, no?, de reclusió, i que no poden relacionar-se amb ningú, no poden sortir. Ella escriu una carta, molt llarga, com diu el títol, a una amiga seva, rememorant, no?, tota la seva història, una mica, el matrimoni i tota la seva història d'amistat amb aquesta amiga, no? Llavors, és veritat que el que fa aquest llibre, més que reflexar la pèrdua, o sigui, sí que és veritat que és un dol, perquè al final el que ens està ensenyant és què fan les dones en aquesta societat, no?, quan perden el marit. Llavors s'han de tancar, no poden veure ningú, no? És un període de reclusió, però parla de molts temes interessants, no? Sobretot és un reflex de la societat senegalesa, de com les dones encara ara, no?, tot i haver estudiat, tot i tenir, no?, una capacitat de sortir-se'n soles, diguéssim, acaben estant sotmeses, no?, al rol femení, no?, sotmeses a l'home, i com la que surt una mica d'aquí és com mal vista, no?, i gairebé ha de marxar, no?, una mica de l'entorn més proper. Llavors, és una novel·la molt curteta, editada per Jandé Editorial. A mi m'agrada molt, és per llegir-la en una estoneta, anava a dir, o en 2 estonetes. És una novel·la curta. Llavors, ja us dic, si us recupereu el vídeo de literatura africana, us en vaig parlar també d'aquesta història. Un altre llibre també en un to molt diferent és el de l'Estel Soler. També el tinc en castellà, és a dir, que els tenia tots en català, i aquest també el tinc en castellà, però perquè aquí va haver un error en l'enviament de l'editorial, que quan l'havien d'enviar en català i em va arribar en castellà. És aquest tros de vida de l'Estel Soler, que quan el vaig començar tenia la sensació que parlaria més del dol perinatal, no?, d'una mort, o sigui, d'una pèrdua, no?, gestacional, i realment és això i és molt més que això. O sigui, és el dol aquest, però també és un dol on la protagonista té una pèrdua a la feina, té una situació indefinida, no?, amb la seva parella, hi ha aquesta pèrdua, no?, del nen que estaven esperant. Llavors, amb tot aquest context, la protagonista emprèn un viatge. És una mica surrealista d'entrada, però és veritat que fa com que encaixin les peces, no?, i com la persona... A mi aquest llibre m'agrada molt, sobretot per la part més del després del dol, no?, una mica de com la persona, a través de processar, no?, transitar aquests dols, acaba construint una nova vida. Llavors, em va semblar un tema molt interessant, em va sorprendre molt, perquè realment, com us dic, esperava un tema molt més centrat en el tema de la pèrdua perinatal, no?, i realment ho desenvolupa molt més enllà, i d'una manera que em va semblar superoriginal. Jo no havia llegit a l'Estel Soler, la veritat és que l'Estel Soler jo la coneixia de veure-la a la tele, no?, o sentir-la a la ràdio com a col·laboradora de TV3 o de Catalunya Ràdio, però la veritat és que aquesta novel·la em va semblar una passada, no?, d'original, sobretot, perquè ja us dic, parla de dol, però d'una manera com molt positiva, no?, com molt constructiva. Llavors, aquest tros de vida de l'Estel Soler també és un llibre que recomano molt. Un altre llibre, també, d'un altre tipus de dol diferent, que té més a veure amb un dol d'unes expectatives de vida i un dol també que s'ha anat processant al llarg de la vida dels propis orígens, no? Una mica és aquest Zeitun, de la Sílvia Alberich. Jo, si recupereu algun vídeo anterior, també us he parlat d'aquest. La Sílvia Alberich i jo ens vam conèixer l'any 89 i ens escrivíem cartes. Ens vam conèixer un estiu a Sant Antoni de Calonge i després vam estar escrivint-nos cartes durant molt de temps
i vam perdre el contacte i l'hem recuperat per Instagram gràcies a que vaig comprar el seu llibre per Sant Jordi, que em va fer molta gràcia. Ja repeteixo l'anècdota, però és que és una tonteria, però em fa molta gràcia. La Sílvia Alberic, en aquest llibre, tan curtet també, i també editat per les Hores, ens parla de la Nadine, que és una noia del Líban que va ser adoptada per una família catalana, i ja partint d'aquí, aquí hi ha un dol, no? Unes arrels de les quals la Nadine també se'n va desprenent d'alguna manera, no? Unes pèrdues de familiars en el país d'origen, no? Un inici, no? en el país nou, que és aquí, és a Catalunya, i sobretot el llibre es centra, tot i que fa, no? Es retorna al passat i ens explica coses del passat de la protagonista, en la parella que té la Nadine en aquell moment i el projecte que tenen de ser pares i com no està funcionant aquest projecte, com la Nadine no aconsegueix quedar-se embarassada, com estan fent tractaments, com tot el procés aquest una mica de buscar un embaràs que no arriba, no? I tot el que això suposa en el seu plantejament de vida, perquè al final renunciar a un projecte de maternitat que la Nadine té és com renunciar a una part de projecte vital que tenia molt important, no? Llavors, per això us dic al final que són tipus de dols diferents, perquè això no deixa de ser un dol i no deixa de ser un haver de mirar la vida d'una altra manera, no? Un haver de projectar-se d'una altra manera. No és el dol, tot i que hi ha dols per pèrdues aquí també, per pèrdues d'éssers estimats, també n'hi ha, Però el tema central, no? El que defineix una mica la història és la Nadine amb aquest projecte, no? Tot i que tot l'altre, al final, forma part de la seva història i també són parts, no?, que ha hagut d'anar reconstruint. Llavors, aquest llibre em va sorprendre molt, em fa molta il·lusió recomanar-lo, em fa molta il·lusió que m'agradés, perquè al final, no?, em va fer molta il·lusió quan vaig veure, quan l'editorial Aleshores, l'editora d'Aleshores, em va dir, aquesta és una autora catalana i tal, i vaig veure el nom, vaig dir, ostres, jo aquesta noia la conec. Llavors, bé, de tant en tant, si la puc recomanar, em fa molta il·lusió fer-ho. La mentidera, de l'Eva Pitarch. Ja us en vaig parlar també, perquè el vaig llegir aquest estiu. La mentidera parla del dol per la pèrdua d'una filla, d'una nena de 6 anys, si no recordo malament. Perdó, perquè és que a més vaig llegir com 2 llibres molt seguits del mateix tema, que se'm van anar així a enganxar, i ara me'n recordo de la nena, una nena petita. I és com la protagonista, la Sara, menteix, com diu el títol, no? Menteix als altres, es va com construint una vida falsa, no? Diu que va treballar, però en realitat l'han fet fora de la feina, llavors se'n va a un pis de la seva àvia on ella ho té com de refugi, no? Llavors, menteix a la seva parella, menteix a la seva família, es menteix a si mateixa, en realitat, no? Perquè hi ha una part d'ocultar una sèrie de situacions que al final entendre que una dona que ha perdut una filla estigui deprimida és el més normal del món, però segurament tot aquest punt que té la gent, sense mala intenció, però aquesta tendència que té la gent a dir-nos que ja ha passat prou temps, ja hauries d'estar bé, t'hauries d'animar, hauries de fer, com a la Sara, no? I com a moltes persones, jo realment ho veig cada dia, perquè al final és una cosa que no només ens diuen els altres, sinó que moltes vegades també ens diem a nosaltres mateixos, no? És, que ja ha passat tant temps, no? Com si tinguéssim un botonet, no? Que ja ha passat 6 mesos, pum, passo a la següent fase del dol, no? No és així. Llavors jo crec que al final les morts, no?, dels nens, les morts dels fills, vaja, són les més antinaturals que hi ha, no? Llavors, a part de les morts per suïcidi, no?, que també, quan parli de salut mental, també us parlaré d'algun llibre que parla també del suïcidi, no? Però bueno, en aquest cas, una mort d'una nena, no?, i com aquesta mare no acaba de poder sortir d'allà i com l'entorn no acaba de poder-la ajudar tampoc, no? Llavors, és una història també molt curteta. Jo la vaig llegir en un matí i me'n recordo que tenia un dinar amb uns amics després i anava com deprimida. O sigui, em vaig quedar... És que realment està escrit, ja us dic, és molt breu, però està escrit d'una manera que entres molt en contacte amb l'estat d'ànim de la Sara. Llavors, és d'aquelles novel·les que em va tocar, que vaig acabar de llegir i també m'anava bé no posar-me a llegir una altra cosa o no sortir i estar amb gent, no?, per poder desconnectar una mica i pair-la. Llavors, La mentidera de l'Eva Pitarch, editada per Més Llibres, també és una bona opció si us agraden aquests temes. I per últim, no podia deixar de recomanar Caure al buit, de la Mercè Mascaró. La Mercè Mascaró crec que ha sortit ja en més d'un vídeo, no sé si en més d'un vídeo, en algun vídeo segur, Després del mar, no? I no sé si de Caure al buit us n'havia parlat en algun moment, ara no me'n recordo, perquè ja són uns quants vídeos i ara ja se'n barregen les coses. A veure, a mi Després del mar em va agradar molt, però Caure al buit em va encantar. És el primer llibre de l'autora,
recordo que me'l va enviar, em va preguntar si m'interessava llegir-lo i tal, i vaig dir que sí, i el vaig llegir i em va passar una mica, tot i que és una mica més llarg, no? Em va passar una mica com amb el d'Eva Pitarch, que vaig entrar molt en l'estat d'ànim de la protagonista. Potser també per proximitat d'edat, no? Perquè al final de vegades també passa, no? Quan la protagonista té una edat semblant a la teva, té unes circumstàncies en algun moment, no? Que poden ser semblants, és com que hi connectes més, no? I en aquest cas, la protagonista, és veritat que és una noia que té una relació complicada amb la seva mare i la truquen de la seva mare s'està morint, no? Llavors, és com tot una mica el repàs de la relació amb aquesta mare i el processar, no? La situació de que la mare aquesta ja no hi és, no? Llavors, em va semblar, bueno, quan la Mercè em va dir que treia un altre llibre, evidentment el vaig voler llegir de seguida, perquè no té res a veure, és que no semblen en res, o sigui, de vegades hi ha autors que dius, bueno, tenen unes... No, és que són dos llibres que m'han agradat molt, però és que no s'assemblen en res. I en aquest cas és un llibre que és trist, és dur, és d'aquests... Tots aquests llibres, crec que potser el de l'Estel Soler no tant, no? El d'Una carta molt llarga, pel fet que és un altre país i és un altre tipus de reflexe del dol, no? Tampoc. Però és veritat que hi ha aquest, el d'Eva Pitarch, i el de les tristes vacances, no? Són llibres que jo crec que indueixen un estat d'ànim que s'ha de tenir ganes de llegir-los. No crec que siguin per llegir-los en qualsevol moment. Llavors, Caure al buit de la Mercè Mascador sempre super recomanat. I bé, fins aquí els llibres que parlen de dol. Ja us dic que intentaré buscar algun tema més positiu. Si teniu algun suggeriment, feu-me'l per comentaris, perquè com tendeixo a llegir llibres així més intensos, al final els llibres que em surts recomanar és aquests, no? Ara la setmana que ve, com us dic, l'octubre és el mes de la salut mental, el 10 d'octubre és el dia de la salut mental, però segurament la setmana que ve us faré el vídeo de recomanacions ja per l'octubre, pel mes de la salut mental, i després ja faré el resum de lectures de setembre i les millors lectures del trimestre, vull dir que venen, bueno, que potser seran, no?, les lectures de setembre i les millors lectures del trimestre, pot ser que hi hagi temes una mica més variats, que segurament hi haurà drames, segur, perquè ja em coneixeu, però pot ser que hi hagi una mica més de varietat. De moment us deixo amb aquests i ens veiem en el proper vídeo.